Moltes gràcies, alcaldessa. Nosaltres tenim una pregunta i un parell de pregs. Si m'ho permet, jo faré una primera pregunta que va en la línia amb alguna cosa que el regidor Moya ha demanat alguna vegada respecte al pla d'accessibilitat. Ens agradaria saber com està el tema, entre altres coses perquè hem rebut, i això potser al senyor Segovia li interessa, un missatge d'una usuària de la línia 3 d'autobusos de Transgranollers que ens diu que la plataforma d'accés a l'autobús està espatllada des de fa uns dies i que tenen moltes dificultats. No sabem quan estarà el pla i si també incorpora aquests elements dels elements de transport, si s'incorporarà dintre del pla aquests elements del transport. Aquesta és la primera pregunta. No sé si volen contestar ara i anem fent els pregs d'aquesta manera, com vostès vulguin. Contestem la pregunta a la línia 3 i el pla. De la línia 3 de Transgran o del pla alternatiu de transport de la R3? Vale. Ja està. Ja està, L3. Normalment, l'empresa concessionària, en aquest cas Sagalés, ja fa un procediment d'això, de revisió dels autobusos que té operatius. Sí que han tingut, amb un model concret d'autobusos, el problema aquest de la rampa, que recurrentment falla, i estan buscant la solució amb els tècnics, i si no recordo malament, és un model de vehicle Volvo que fa que tinguin aquesta. Estan treballant, inclús amb els tècnics de la casa, d'intentar trobar aquesta solució. Bé, aprofitant que avui la regidora d'Urbanisme ha parlat sobre comerç, ens agradaria recordar que la presentació de fa uns mesos, en la qual es parlava del treball fet per un equip extern sobre la promoció del comerç i el centre històric, se'ns va dir que se'ns facilitaria la documentació. A dia d'avui s'ha reclamat extraoficialment 2 vegades, encara no tenim resposta i ens agradaria saber quan rebrem el treball pertinent. Moltes gràcies. Amb alguns de vosaltres ho vam compartir, ara està aquí mirant el regidor Llobet. El que vam acordar és que nosaltres fèiem aquest primer anàlisi perquè vam rebre l'encaix d'aquells documents en aquella mateixa sessió, com vam fer-ho tots plegats. Demà mateix tenim una sessió, en aquest cas amb la senyora Sabatés, per treballar una miqueta el què, i vam compartir que analitzaríem com ens situarem i compartirem tots els treballs que van haver-hi, tant l'informe de conclusions com els treballs, en aquest cas, que vam fer els encàrrecs professionals. Per tant, ens asseurem, analitzarem els documents, els compartirem i a partir d'aquí situarem, perquè l'objectiu era, com ens vam comprometre, de poder ja situar el full de ruta i poder presentar en els propers mesos hi ha un pla d'accions amb accions a curt, a mig i a llarg termini. Per tant, us farem arribar els documents, però més que fer arribar el document com a tal, era fer una sessió per poder situar a tots els membres del consistori com s'han anat treballant en aquests documents i per compartir amb tots vosaltres les conclusions i els anàlisis que aquests experts es feien. És això. I l'últim prec és per vostè, senyora alcaldessa, i una mica en la línia del que ja ha plantejat la senyora Tarrés, però jo, com a usuari recurrent de Rodalies, alguns regidors d'aquest ajuntament també en són, i també com a professor universitari d'una sèrie de gent que pateix l'angoixa de no saber si arribaran al seminari per fer la presentació i que tenen certes dificultats per arribar a l'hora a classe, alguns ja no venen, no? Però la gran majoria tenen interès per arribar a l'hora i es troben en una situació de molta tensió. I jo com a usuari que he hagut de canviar el tren per al cotxe i m'està costant uns calés de pàrquing a la part del Port Olímpic, no? He trobat a faltar, i per això li prego, que vostè ha fet gala en moltes ocasions de les aliances amb la segona corona de municipis de l'àrea metropolitana, que precisament serem els que més necessitem utilitzar els Rodalies. He trobat a faltar, i per això li prego que si en algun moment, i crec que sí que passarà, perquè ja saben que l'IVA ens enganya, que tornem a tenir un caos amb les Rodalies, m'agradaria que vostè fes ús d'aquestes aliances i d'aquestes segones corones per reclamar uns millors, no serveis, sinó uns elements substitutius d'aquesta situació de caos, perquè vostè sap que precisament aquesta segona corona és la més important, és la que fa més ús d'aquest Rodalies. Per tant, li prego que en una altra ocasió, si es torna a produir, que jo crec que sí que es produirà, faci un pas endavant i no hi hagi el silenci d'aquestes alcaldies d'aquesta segona corona metropolitana. Moltíssimes gràcies.
Moltes gràcies. No només ho faré, sinó que ho hem fet i ho seguiré fent. Històricament, aquesta setmana, allà on ha calgut, amb el telèfon i a les taules on ha calgut per solventar la situació. Però sobretot per posar, i vostè ho ha dit, per tant, l'enllaç ferroviari i alternatiu, amb transport alternatiu comú i públic, és imprescindible en Barcelona, però sobretot entre les ciutats d'aquest arc metropolità i d'aquesta segona corona metropolitana. Hem mantingut, i així ho ha comentat el regidor Segovia, un contacte permanent amb els operadors per disposar de transport alternatiu i sobretot permanent també amb el govern de la Generalitat per fer seguiment de l'evolució de l'incidència en aquest cas. Però sí, perquè la situació és intolerable i així ho hem dit i ho hem compartit i no pot ser i necessita de canvis immediats. Crec que la responsabilitat, i aquí ho hem de dir, és compartida durant molts anys. És un dèficit històric d'inversions a Catalunya ferroviàries. Podríem estar parlant ja dels anys 80. Aquí molts encara començàvem a anar amb tren ja en el seu moment als instituts, a la universitat, i ja parlo inclús d'anys 90, i ja era històric la queixa sobre Renfe. Per tant, és un dèficit històric i aquí els diferents partits polítics han aquí, però que han tingut i hem tingut responsabilitats de govern autonòmics i estatals, són responsabilitats compartides i el que ara cal és anàlisi de la situació, òbviament transport alternatiu i enfocar aquests dèficits d'inversions històriques. Sí que m'agradaria, aprofitant aquest moment, doncs posar de relleu que ja des dels últims 3 anys la inversió a Catalunya ha començat a canviar. Ha fet una tendència que no n'hi ha prou, i s'està veient amb el president Aragonès i ara també amb el govern d'Illa. Però sí, és intolerable, això no pot ser, però ve d'un dèficit històric. Jo he remuntat 30 anys o 40, crec que en són més, però sí que aquests 40 anys de democràcia no pot ser aquest dèficit històric i això és el que també ha passat avui aquí. I li hem de demanar a Renfe i a DIF responsabilitats. Per tant, aixequem la veu i la seguirem aixecant. Granollers Primàries.